ser aquesta escultura va néixer dels martinets Fargues que hi havia aquí al Pirineu. A partir d'aquí aquí ja tenien ells un mall, llavors jo vaig idear de fer un mall, una farga, com les que hi havia fa 200 o 300 anys aquí en el Pirineu. I a partir de llibres i consultes i coses, doncs, hem fet la, la còpia més fidedigna de lo que era una farga aquí a dalt del Pirineu. Aprofitant, l'únic que hem fet el calibre de ferro, que també era de fusta, que això és on estic jo sentat, tot el que més és tal com era fa 200 o 300 anys. El treball està realitzat primer en els nostres tallers, això som un equip de 6 o 7 forjadors, en el qual, com que aquí només tenim un cap de setmana per realitzar l'obra, el que hem preparat tot el pesant i tot el que porta més feina, els nostres tallers, hem fet les rodes, les hem portat separades, hem juntat les pales, i el que és el martell i el mall, això ho hem fet aquí. El mall és de xapa de 8 mil·límetres, no és massís, perquè si fos massís serien aproximadament uns 500-600 quilos, i això no es permetria moure-ho. I llavors doncs, l'hem fet amb xapa, perquè això no ha de treballar. Simplement és una escultura, però que sí, és una còpia fidedigna i funciona i treballa i pot picar ferro. Aquí estem davant de l'escultura que s'ha fet en col·laboració del poble de Sort, que ha vingut amb la Fira Boscos de Ferro. Amb agraïment, la Fira del Ferro, Boscos de Ferro, s'entén, ajuda al poble de Sort. Aquí la idea ha sigut de fer una escultura en separació del que és el poble de Sort amb la Noguera Pallaresa. És l'entrada del poble al riu, que és un portal que s'ha fet antigament als pobles i les cases pairals. Tenien una entrada del carrer a dintre del cercle tancat de la casa pairal, que hi havia els pallers, la casa, i tot, com si fos un fort que estigués tancat tot a dintre. Tancat la porta i s'ha tancat tot. Aquí pues, és el poble de Sort que té l'entrada del riu i la vol conservar tinguent, si vol tancar-la, que la pugui tancar. És una separació de riu-poble. Aquí hem posat uns tubs formant arbres i una arcada que ja el principal motiu és la piragua. I per poder cobrir les arbres no poden ser uns tubs simples, hem de ficar un revestiment, vestir-los amb alguna cosa. Ho vestim amb la flor del país, que són uns mates que es posen aquí, que s'ha fet en col·laboració amb tots els forjadors que han estat per la fira, han treballat amb això, i algun ha fet una fulla, l'altre ha fet un animaló, una serp, una salamandra o qualsevol animalonet que està dintre de la flora del país. Esperem que puguem continuar celebrant l'any que ve i que acabem d'emplenar tota aquesta escultura que estem aquí fent. L'Encantada va sorgir de l'inici de quan l'any passat vam crear la falla. Es va crear la falla en ferro, que aquest any ja està ubicada en el seu espai, a l'ermita. Llavors volíem crear la dona que encenia la falla. És un projecte que l'any passat es va començar, ja va començar a créixer, però no es va acabar de definir per realitzar-lo l'any passat conjuntament amb la falla. Llavors aquest any vam tornar a donar-li més cos i una recerca de treball, de búsqueda, de com ho fèiem, com ho deixàvem de fer. Jo el que volia presentar era la dona salvatge, una dona salvatge de la terra, del Pirineu, que fos branca, que fos, bueno, que fos arrel, que fos terra, no? Conjuntament, un ha decidit, va, doncs fem l'esquelet per començar a definir la peça ja, un altre ha fet el cap, un altre ha fet els ombros i entre tots hem anat creant-la. Hem anat construint-la una mica efímerament perquè la idea la tenia jo al cap i no acabava
de plasmar-la, i el que volia era treballar la matèria directament i anar veient el que m'inspirava, no? I el que volia, el resultat que volia. I al final pues, ha sortit una creació conjunta, no? De tot l'equip i aquí. Ha vingut gent de fora que també ha portat la seva manera, no, de treballar i bueno, ha sigut molt bonic això.